Primera endevinalla. He vingut del bosc, molt d'amagat. Vaig a una casa i m'ha tapat. M'ha tapat. D'arròs i salat. Què? Dio i Nadal. Segona endevinalla. Quan soc al bosc, soc very alt. Quan estic a casa, porto una estrella a dalt. Nens i nenes, què soc? Un arbre de Nadal. Tercera endevinalla. Tres personatges eren un gros, un gran i un negre. Venen de l'Orient i porten regals a la gent. Qui són? Reis, nada. Quarta endevinalla. Soc rodó molt ben guarnit i de massapà fas una glagada segada. Tinc una fara a la vara. Qui soc? Cinquena endevinalla. Un sí teu amic. Però no hauràs de fer amb boles de nit. Afuera al pared. Escuché al niño. Pues bolas de neu. Endevinalla 6. N'hi ha de moltes maneres, tous i durs. Cuidado, nens i nenes, que no se us enganxi a les dents.